periódico de aquí, la ciudad de Valencia, constituye una ocasión perfecta para reivindicar la importancia social, cultural, económica y dinámica de Valencia. Por ese motivo, en estos premios distinguimos a 16 personas y entidades de diferentes ámbitos, desde el ámbito de la salud, el ámbito de la economía, el ámbito de las fiestas y un largo etcétera hasta completar esos 16 ganadores. El objetivo es, con ese conjunto, con ese grupo de 16 ganadores, reconocer al conjunto de la sociedad valenciana, distinguir a la ciudad en sí y, sobre todo, dar un impulso al conjunto de nuestra sociedad. Lo que buscamos es, al fin y al cabo, que el medio de comunicación, que el periódico de aquí sea una herramienta para hacer extensivo ese reconocimiento a la ciudad por medio de las personas que lo merecen. Ciertamente hay muchas más personas que podrían ser perfectamente acreedoras de estos premios. Llegamos hasta donde podemos, lo que sí que podemos asegurar es que las 16 personas y entidades que lo recibirán hoy lo merecen con creces y por eso en esta gala queremos reconocerlo, queremos distinguirles y queremos, en definitiva, mostrar la fuerza y la importancia de Valencia. Venim de celebrar una gala, la sexta edició dels Premis de la Ciutat de València del periòdico d'aquí, que podem mostrar una gran satisfacció per l'èxit de convocatòria en primer lloc, per fer uns premis, donar uns guardons plurals, transversals, que reconeixen a persones, institucions, associacions de la Ciutat de València de tota índole. Jo crec que aquesta és la clau de l'èxit. Uns premis on tota la gent pot reconèixer en el seu barri, en el seu carrer, i que fan una tasca importantíssima. Agrair a Carmen de Rosa, la presidenta de l'Ateneu Mercantil, la seva amabilitat. És la segona volta que es fem així al cor del Cap i Casal i, lògicament, agrair als meus companys del periòdico d'aquí, al nou director Héctor González i a tota la gent que ha vingut, que ha participat d'alguna manera en l'èxit d'estos premis. Més de 400 persones han omplit el teatre de l'Ateneu Mercantil i en aquest colofó de José Luis Palmer, que ha interpretat en directe l'himne de València i jo crec que estem emocionats, estem contents, hem d'estar satisfets de que un periòdic enguany, en el 2025, va fer el 15è aniversari també a la ciutat de València, a la Rambleta, al mes de juny, i que serà un acte a nivell autonòmic, un diari que ha nascut en una comarca i que s'ha estès per pràcticament tota la comunitat valenciana, que puga fer aquest tipus d'actes que tenen, jo crec que tenen sensibilitat, tenen cor, i això és el que diferencia també al periòdico d'aquí en aquesta proximitat, poble a poble, comarca a comarca. Molt agraït i molt satisfet.